vols fer-ho en mi. Tu vols fer-ho en mi. Tu vols fer-ho en mi. Diga qui és. Jo sóc ton pare. On collons estàs? Tot el dia pegant bacs per ahí, fent el Lord Tenebroso, que si la fuerza, que si el lado oscuro. Així estem encara ta mare i jo esperant-te, a veurem el xic quan li ve vindre. Però quan siga, sense pressa, sense pressa, que així ta mare i jo puguem passar tot el dia esperant el xic pa sopar i pa lo que faci falta, que perquè primer és la fuerza i el lado tenebroso. Ale, rei, quan te'l parega vens a casa. Estaba claríssim! Estava claríssim! Sé que te ho mereixes!